El 29 d'agost del 2021 és una data que l'atleta reusenc Gerard Descarrega sempre recordarà. És el dia en què va aconseguir revalidar la medalla d'or dels 400 metres en categoria T11 als Jocs Paralímpics de Tòquio. Un mes després, Canal Reus ha parlat amb el medallista per conèixer de primera mà les seves sensacions. Com no podia ser d'una altra manera, Descarrega es mostra molt content i satisfet per aquesta medalla. Realment estic ja molt content, molt satisfet i bueno, ja ho estic començant a pair, com tu dius, perquè ja porto pràcticament un mes des que vaig poder aconseguir-la. Aquesta medalla, lògicament, va significar doncs, un objectiu super, super important per mi, ja que és un dels campionats més importants que puc participar, si no el que més. I bueno, és molt difícil poder arribar en forma en aquests tipus de campionats i doncs, és una autèntica passada poder revalidar el títol i disfrutar-lo com ho vaig fer. Descarrega es va plantar a Tòquio després d'emportar-se a l'hora dels Jocs de Rio el 2016 i d'aconseguir 3 medalles a l'Europeu de Polònia que es va disputar al juny. L'atleta destaca la feina psicològica que va fer per poder gestionar tota la pressió. La pressió se la posa un mateix, no? I jo doncs, he fet un bon treball psicològic aquest any perquè doncs, altres anys la pressió m'havia afectat des de lo que tenia que fer-ho. Això al final es nota en el rendiment esportiu, però aquest any jo crec que ho he pogut gestionar molt bé, he corregut tranquil, m'he tret la pressió i bueno. Era un mes, no? No pensava que ja havia guanyat a Rio ni res. Pensava que doncs, era idèntic als altres contrincants i doncs, va anar genial. I bueno, a partir d'ara espero poder afrontar els campionats amb aquesta tranquil·litat. El reusenc ja es prepara per una temporada que finalitzarà amb el Mundial del Japó. Els pròxims Jocs Paralímpics seran els de París 2024 i tot i que encara queden 3 anys. És aviat perquè en 3 anys poden passar una barbaritat de coses, però la meva intenció és arribar-hi, clar.